El bosc. El bosc és un espai que ens dona vida als ciutadans, ens oxigena, ens dona natura, ens dona riquesa i que hem d'intentar vetllar. El bosc és tot el patrimoni que podem tenir i crec que és responsabilitat nostra conservar-lo per nosaltres i per generacions futures. La família per nosaltres. O sigui, el medi allà on vivim és com la família. Hi hem nascut, hi hem crescut i ens hi hem criat. Les ADEFES és la resposta de la societat civil, de la gent que viu al territori, que coneix el territori, que estima el territori, que es veu als anys 80, es veu davant d'un nou repte, que són els incendis forestals, i que reacciona, doncs, volem participar en aquesta lluita, perquè veu que hi ha l'administració que fa coses, però potser falta una espenta més i reconeix o valora que la seva participació pot ser important, doncs, davant d'aquest risc nou que surt als anys 80, que són els incendis forestals. La prevenció d'incendis a la Diputació de Barcelona, a nivell global, va sorgir a partir de la tardor de fa 30 anys, amb un dia com el d'aquest, que fa un vent de ponent, en què es va cremar l'estiu molta superfície de l'Anoia. Llavors, ajuntaments, alcaldes, van anar a la Diputació a demanar un recolzament per portar a terme tot un sistema d'ajudes per recuperar el país. Aquestes ajudes es van planificar a partir dels plans municipals de prevenció d'incendis, que van néixer ara fa 30 anys, justament. Això és com va començar. Després això va anar evolucionant fins al punt que en aquests moments els plans de prevenció ja estan elaborats per la pròpia Diputació, amb l'ajut de les ADFs i dels ajuntaments, per tal de redactar, diríem, un pla que tingui en compte no només el municipi, sinó el seu entorn. D'aquí van venir, després que es van néixer, el que van ser les federacions d'ADFs, perquè, és clar, el foc no entén de territori. No sap on s'acaba Terrassa i comença Sabadell, per entendre'ns. Jo, quan tinc de defensar les ADFs, tinc de defensar dos aspectes de la nostra força, que és única a Espanya o única en el món. Un és el coneixement del territori. Nosaltres coneixem pam a pam aquests camins, les masies, la gent que hi viu, tot aquest coneixement del territori és la nostra força que ningú més la podrà tenir. I l'altra força és treballar en el nostre territori i defensar el nostre territori, que per això és la base de les ADFs. Ens trobem en el límit entre el Baja Sud, diria jo, i l'Anoia, la Catalunya Central, però en una zona més aviat seca, ja, on predomina el pi blanc i on els incendis sempre han tingut una història molt recurrent. Aquí, res, al meu darrere, diguéssim, hi ha la petjada de l'incendi del 2015, de l'any passat, anomenat incendi d'Òdena, però aquest incendi va cremar ja zona cremada de l'any 86. La prevenció és essencial i és bàsica. Els focs realment s'apaguen a l'hivern, s'arrangen camins, es netegen franges i tal. S'han de destinar molts recursos a el que són la neteja de boscos, aclarides, i penso que, el que diem, si tenim els boscos nets i cuidats, no podem del tot evitar els incendis, però podem evitar que es propaguin amb tanta rapidesa com si estan bruts. El pla de prevenció, doncs, són uns camins, unes basses, unes coses de serveis que s'han d'anar fent. Pensem que el nostre municipi vam viure els incendis del 94
I encara molta gent, quan se'ns parla d'aquests focs, se'ns posa la pell de gallina, perquè sabem que és un tenir un gran incendi. Ens trobem precisament en una zona que està molt ben dotada d'infraestructures dels plans de prevenció d'incendis de la Diputació. Hi ha molts camins, estan molt ben connectats entre ells, les ADFs de la zona, juntament amb els ajuntaments, els han anat mantenint sempre perfectament, i a la vegada s'han anat creant una sèrie de bases que van ser crucials, tant les bases com els camins, per poder-se moure aquí dintre. El Pla d'Informació i Vigilància contra incendis forestals va començar l'any 1996, en què es va fer una prova pilot a l'Alt Penedès amb uns pocs vehicles, uns pocs informadors. Com que la prova va sortir satisfactòria, aleshores va veure que es podien ampliar a la resta de la província, fins que el 2000 es va decidir de completar-ho. Per estadística, és un programa que està ajudant a prevenir incendis forestals a la província de Barcelona. Fas dues funcions. La primera, informes a la població sobre les conductes de risc, enfoques més la informació en llocs on pot haver-hi més afluència de gent o en llocs on ja històricament saps que hi poden haver més conductes de risc. I al mateix temps, quan informes a la persona, també fas com una pedagogia. O sigui, intentes com educar una mica la societat de que prenguin més consciència sobre el tema dels incendis forestals que ens afecta a tots. La distribució que tenim dintre de les urbanitzacions que tenim al Baix Llobregat condiciona molt, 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 molt la feina a les ADF. Nosaltres treballem pel bosc, però per treballar pel bosc hem de treballar en aquestes àrees poblades que estan dintre del bosc. Què va passar? Que van començar a haver-hi incendis cada cop més intensos, més ràpids, i que a l'arribar a aquestes urbanitzacions creaven focus secundaris. Des d'aquí vam començar a pensar com ho podem fer. Llavors, una mica la idea dels PPUs és donar eines per poder aplicar aquestes mesures. Concretament, en tema d'urbanitzacions, tenim els plans de prevenció de les urbanitzacions, que serien molt importants perquè són les zones que queden més a prop de la zona forestal, i aleshores els dos objectius bàsics seria prevenir si hi ha un incendi forestal, que el foc arribi als habitatges, i també al revés, que si hi ha un incendi urbà pugui arribar a la zona forestal. Com podeu veure, aquí tenim els habitatges i la zona forestal queda molt a la vora, no? I aquí es veurien els 25 metres de zona amb el sotabosc molt aclarit i amb menys massa arbòria, i allà dalt doncs ja es veuria el sotabosc d'un bosc com el que hi ha aquí, que és molt dens. Estem en una zona privilegiada, que és el nord d'Osona, que hi ha una bona pluviometria, però també té la desavantatge que si ens comença un incendi, tirarà molt, perquè, com veieu, és una massa forestal contínua. Primer hi havia socarrades, focs petits, que la gent del territori els apagava, i el bosc es va deixar de fer gestió. Conseqüència, que va aparèixer els primers grans incendis. L'any 98 hi va haver gran incendi a la Catalunya Central. Existia a les ADFs en aquell moment, però el tema de la gestió forestal, els propietaris estaven totalment individualitzats un per un, i llavors es va decidir copiar una mica el model de les ADFs passat a la gestió forestal per no haver de tenir un interlocutor un a un. A poc, les associacions de propietaris forestals s'han demostrat que eren totalment necessàries. Mitjançant l'associació, el que estem fent és, a les bandes soleies, és tallar per treure massa forestal del bosc. El que estem traient d'això l'estem fent servir per biomassa, s'està venent com a biomassa. La
Els ADFs comencen amb la gent de pagesia, la gent del Solsonès, del Bages, gent que estava arrelada amb el seu territori, que el bosc en aquests moments encara era un element important per la seva cultura econòmica de país. El 86 sortíem sense cap tipus d'experiència, sense cap tipus d'infraestructura en el territori, sense mitjans, sense res, i ara les ADFs han fet uns passos endavant en quant a preparació interna, en quant a mitjans, en quant a coordinació amb els bombers. Hem afegit també una part important, que és la participació de gent jove, més urbana, entre cometes, però que també té aquesta sensibilització o aquesta sensibilitat davant d'aquest risc o davant d'aquesta situació que vivim doncs, cada any a Catalunya. El testimoni i relleu que agafem ara les noves generacions aquí en el món de les ADF doncs, crec que és molt important perquè heredem també l'experiència dels que ja han estat abans i després també nosaltres també tenim alguna cosa important per aportar. També. Molts de nosaltres hem fet formació reglada, tenim estudis en la matèria, com ja sigui un cicle formatiu o una carrera universitària, i això també complementa molt el que és el món de l'ADF. La tasca que en aquests moments estan fent les ADFs, d'una manera de voluntariat, sense cobrar, és indispensable per mantenir la situació de la natura que necessitem, però seria totalment impensable que haguéssim de pensar que ho podem pagar, perquè no hi hauria pressupostos suficients per poder pagar aquesta tasca que està fent les ADFs.